Ai, mira els conills. Call. I de quina hora deix que surt l'avió? A les 10. Ai, sí, carinyo. Han de partir ja, que si no perdran el vol. No! Vull dir, que no perdeu l'avió, perquè sou catalans, no? I clar, si perdeu el pes, la pela és la pela. La pela! Ai, sí. Ai, nen, ai. Sí, és que ens ho hem passat tan bé aquí a ses illes. Ai, sí. Silla de Palma de Mallorca és tan guai. Tan guai. Sí, de l'any que ve ja anirem a Silla de Maó. Oh, sí, de Que molt. us estimem de molt. Sí. Sabeu una cosa? Que ens quedem, ja està. Ens quedem? Sí. Anem a fer una bogeria. Au, a l'aventura! Sí, a l'aventura! Sí. És que us estimem tant, els baleàrics. M'agrada tant el vostre parlar, com ho diuen aquí. Xarren Ai, aquí. que Sí, xulo, xarren. que Però xulo. no hauríeu de tornar a la feina. No, que va. No. Nosaltres trucam als jefes i segur que s'enrotllen. Sí. Una foto. Que us fa il·lusió. Ens quedem una setmana més. Una setmana? Puntes sagrades! Mal vos rebentin! Nena, què ha volgut dir aquesta noia? Deu ser alguna expressió d'aquestes típiques balears, com allò de m'afuita el conill, El conill. tenir boni o forat. El forat. No que volgut dir la meva estimada és que em vol aneu a por ja fum! Que és de maco el dialecte balear, oi? Nena, Què? que crec que volen que partim de les seves illes. Sí? Sí, Que de no ses se diu illes. ses illes. Què dius? I Palma de Mallorca no és cap illa, cony! Ens ho han repensat més bé. Ai, no ho veurà. Marxem. Sí. Sí, és que la feina no pot esperar, saps? Ai, quina pena, ara que ens ho passàvem tan bé. Justament, no? Sí. Bé, podeu tornar a volar. En Valé! Em valé. Il·lusió! M'agrada tant a mi la mar! Sí, en la mà. Ai, què fa? Crec que s'ha tornat boja, eh? Sí, un poc.